com llibertat. Era tot el contrari de l'altre vídeo perquè en aquests els animals estaven atrapats en plàstic, s'ofegaven i el mar estava molt brut amb plàstic. Hem de reciclar i no contaminar, no? Perquè si no acabarem malament. No tirar residus de plàstic al terra, separar bé, reciclar i sobretot no consumir tant de plàstic, que és el que passa actualment a la societat.